es faran punts d'informació cada dia, de dilluns a dissabte, al centre del poble. Hi haurà una parada a la Verge del Pilar i una altra a la plaça de l'Església, i el dilluns matí al mercat de Cardedeu, perdó, que informaran sense cap tipus de voluntat ni de pressió per orientar el vot, quins seran els punts de votació, a quines meses correspondran a cada persona que s'interessi per saber això. Inscrits en el programa de voluntari de la Generalitat hi ha 40.900 persones. D'aquestes persones, potser no totes, perquè n'hi ha més de l'inicialment previst, estaran repartides en quatre figures, que unes d'elles estaran a les taules registrant, les altres orientant a la gent en el propi lloc de votació per informar-los, i a part de tots aquests 40.900 voluntaris que estan pròpiament, diguéssim, organitzats per la Generalitat, hi ha les altres entitats socials com Òmnium o l'ANC, que tenen unes altres figures que també col·laboraran en que aquest procés participatiu es desenvolupi amb tot l'èxit possible.